Hola amics i amigues, com esteu? El vídeo d'avui va sobre youtubers. Tots miren youtubers i alguns fins i tot volen ser youtubers. Mare meua, quantes vegades dic youtubers? Però des de que sóc youtuber he descobert que no és tan fàcil com pensava. Has de saber fer un guió, has de saber actuar, tens que repetir 40 voltes la mateixa escena per a que isca bé i al final també hi ha que editar un vídeo. Sabeu lo que tarda en editar un vídeo? Més que un dia de classe. Vale, igual és més divertit. I per cert, per què no ensenyen en l'escola a editar vídeos? Bona pregunta, me l'apunte per a dir-ho demà a l'escola. I quan ja penses que has acabat i puges el vídeo, i quan ja per fi puges el vídeo, resulta que no el mira ningú. A no ser que envies, contestes, un jaleo total. Moltes hores, molta faena. Però és igual, és faena que m'agrada. Això sí, he investigat el món dels youtubers per a veure com està la competència. I he trobat alguns secrets que heu de saber per a que no vos enganyen. I tu no ens enganyes, Lluc? Clar que no. Jo sóc un amic. Amic. La meva investigació va començar per saber quants diners guanyaven els youtubers. Guanyen diners segons els followers i les hores de visualitzacions. Clar, per això volen tant de compartir i tanta campaneta. Clar, però en això no guanyen tants diners. Per això fan publicitat. Publicitat! O sigui que els youtubers són com si foren un anunci. Exacte, com si foren un anunci. Per exemple, els youtubers de Fortnite són anuncis de Fortnite. Però a vegades apareix darrere una cadira o un pòster i zas! Ja t'han convençut per comprar una altra cosa. També he investigat que van superamics i superenrotllats. Clar, i com van tan amiguets, dius, escolta, compra't això. I la cosa no es queda ahí. He investigat amb molta profunditat. Pot ser més profunditat que qualsevol examen que he fet enguany. No són només els videojocs, no. És que parlen de tot. De qualsevol tema que pugues imaginar, hi ha un youtuber. I jo he preguntat a gent adulta i resulta que no tenen ni idea del que parlen. O sigui que molt de cas no n'hi ha que fer als youtubers. Si tens algun problema, pregunta-li a gent adulta, a tons pares, a ta mare o a gent de confiança. És que parlen de tot, de bullying, de llibres, de tot. Un dia, quan ja estava acabant la investigació per fer aquest vídeo, vaig pensar, ixe xic o ixa xica, si no fan res de profit i sols fan xuminaes, què fan bé? O millor dit, perquè els miren tant? Perquè som uns cotilles! No hi ha més, som uns xafarders! I com que volen ser influencers i volem saber tot els de la seva vida, els mirem. A mi m'agrada fer vídeos, però jo no vull que ho sàpien tot de mi. Jo vull tindre la meva intimitat. Però una pregunta. Ixa vida que apareix als vídeos és tan guai? I si la meva vida no és com la que ix en els vídeos, és un asco de vida? Ara que sóc youtuber, la meva vida és més guai? Jo crec que no, la meva vida és igual. Però això em va deixar preocupat. Sabeu que uns dels youtubers més rics del món és un xiquet com nosaltres i es dedica a fer unboxing de xoguets i provar-los? Els seus pares el graven provant xoguets i ja està. Val, és un xiquet simpàtic, però sabeu què passa? Un unboxing és quan, si tu eres molt famós i a tu et donen una caixa que no saps el que té dins, pues tu et graves com jo estic fent ara mateixa, t'agafes una caixa i dius, mireu, xics, m'han donat esta caixa, no sé què hi ha dins. I quan l'obris t'esperes algo molt gran, però se veu que és una xumina. Pues resulta que n'hi ha xiquets que prefereixen veure els vídeos dels altres xiquets que tenen un muntó de xoguines que jugar ells en les xoguines, i això em posa molt trist.
Fins així aquest vídeo. Doneu-li a la campaneta, subscriviu-se i compartiu-lo, que molt poca gent el compartix. Fins així aquest vídeo. Fins la pròxima, YouTubers fans!